amb la catedral de Sant Esteve de Viena de fons, us explico la segona curiositat de l'actualitat política d'Àustria. Recorda que això és una sèrie de 4 vídeos on us explico 4 curiositats sobre l'actualitat política d'Àustria. La segona curiositat és que Àustria forma part dels Frugal Four i suposen a la integració fiscal europea, bàsicament a l'emissió de deute conjunt, és a dir, permetre que la Comissió Europea recapti fons d'inversors privats, bàsicament. Teniu un vídeo de YouTube explicant-ho, però bueno, ja us he fet un petit resum. Bàsicament, ara amb la crisi de la defensa i la seguretat a Europa, tant Dinamarca com Suècia ja s'han retirat d'aquest grup, llavors està una mica de capa caiguda, però bueno, va tenir molta importància durant la crisi de la Covid. De fet, el primer ministre dels Països Baixos van tenir com una polèmica, per així dir-ho, perquè es veu que una escombriaire en el carrer li va demanar no li donis diners ni als espanyols ni als italians. I ell va riure així com a moda de gràcia, el que va causar com bastanta polèmica entre la població espanyola i italiana. Ik onthoud dit!